Bona tarda. Comencem el 8è programa del nostre podcast de Sentiment Arlequinat, que al final del programa li posarem un nom al qual ja coneixem. Està gravant. Hem tingut petites proves amb aquest 8è programa, les quals ens ha sortit rana. Per tant, ara ja està perfecte. D'acord, comencem parlant del primer equip masculí, victòria contra el Sestao. Com vau veure el partit o els partits? Perquè sembla que va haver-hi com dos. Adelante. Bueno, el partit el vaig veure bé, més la primera part, que l'equip no estava. El Sestao va poder marcar 3 gols, però Hortolà va sacar la seva perna milagrosa, bueno, la seva cama, i en el descans va entrar Carrion i el Sabé va fer 3 gols. Però jo crec que el partit, si juguem un gol a la segona part, tampoc estem fent les coses malament. Però sí que és veritat que a l'equip no... li falta espavilar una mica. Sí, jo penso com el Joel, la veritat. En la primera part seguia la tònica habitual dels últims partits, no? Semblava que res canviava. De fet, com ha dit el Joel, podríem haver anat a la segona part perdent 0-2. Hortolà va acabar d'agafar una miqueta d'empenta amb aquesta cama que treu el Joel, que treu Hortolà, com bé diu el Joel, i després amb el canvi de Carrion, com que tot es va deixar anar una mica més, no? Els tres davanters van fer gol, el joc va ser més vistós, més alegre, més directe també, més dinàmic, que era el que s'estava demanant aquestes últimes setmanes. I bueno, les sensacions van ser al final positives, no? El canvi de Carrion jo crec que va significar moltíssim. Sí, penso que la segona part, el síndrome de Cristian Herrera, no? Que és entrar a la segona part, canviar el partit, fer el gol als pocs segons de començar. Va haver un canvi de xip en l'equip i els tres davanters per primer cop es van aliar per marcar junts. Un d'ells ja havia marcat en els altres dos partits a casa i vaig veure doncs, una millora en l'equip, però tot i això s'ha de fer un partit completament bo, no a part, sinó que tot estigui com més combinat i molt millor. Exacte, a veure si aquest cap de setmana, si no m'equivoco, diumenge, eh, acabem d'arrodonir aquestes dos parts i acabem d'alinear-nos amb el bon joc Exacte. de la segona part de l'altre dia. Jo crec que és l'única falta per agafar una miqueta d'empenta i sobretot guanyar aquest crèdit del que tant s'estava parlant en aquesta última setmana. Això espero, sí, sí. Pujar la classificació, que la defensa estigui més protegida, sàpiga tancar més els espais, sobretot amb un rival com el Fuenlabrada, i que això ens pugui donar punts i apropar-nos al nostre objectiu desitjat. Alguna cosa a comentar del partit del Sestao? No, però jo pel partit del Fuenlabrada posaria a Biel, perquè no sé si està jugant molt, però quizá. A lo millor Biel, no sé, tindria més solidesa defensant i tot. Hauríem de posar Biel i Antonio Sánchez, donar als jugadors més oportunitats. Crec. De fet, el que hauríem de preguntar-nos o intentar esbrinar és per què no estan tenint protagonisme, perquè a nivell mediàtic i a nivell de fitxatge, per englobar-ho d'alguna manera, van ser dos grans fitxatges, sobretot Biel Fabrés. Tothom estava esperant l'anunci, es va retrasar, la gent estava bastant impacient i finalment, tenint en compte tot el rebombori que es va fer abans de fitxatge i sobretot després, en el moment en què es va fitxar, no m'acaben de lligar algunes qüestions com per què no ha tingut gens de protagonisme. De fet, no ha tingut gens. I Antonio Sánchez, eh, igual, a la mateixa situació, potser no tan mediàtic o no tan esperat, però una presència nula, diria jo. Potser a Miqui Lladó li acaba d'encaixar amb la defensa de 5, però és que també ha jugat amb la defensa de 4 i no ha tingut protagonisme cap dels dos.
d'Antonio Sánchez et deia que hi havia un problema cardíac de per mig, que era una situació que podia haver-hi un problema de salut cardíac i per això la cosa està retrasant-se més. Però no ho sé. Tema Biel fa res? Falta d'adaptació, però no m'explico què més pot ser. És que Marc Biel la Domènech, temporada... No, digues, Joel. què deies? Dic que Marc Domènech prové literalment del mateix equip, del Girona, sí que havia estat cedit i de més, però la filosofia de joc jo diria que és molt semblant a nivell de club. Sí. Bueno, i a més que a Biel fa res, només ha jugat pretemporada. Crec, no? Sí, Sí. No I clar, acabo sí, d'entendre. partits ja. Serà un misteri el cas de Biel. hauríem d'investigar una mica, tot i que no trobaríem les causes, perquè a vegades és simplement que l'entrenador no acaba d'encaixar, però al ser un fitxatge cedit del Girona aquesta temporada, intueixo que era un fitxatge que es demanava. No sé, Miquel, si tens alguna a dir aquí. Eh, penso que és una incògnita ara mateix. És a dir, no sé què dir, però crec que és una qüestió bastant estranya. Si tingués més oportunitats estaria genial, però no sé què dir. Només dic que Alex Gualda hauria de sortir com a revulsiu i no com a titular la setmana vinent i que Beitia se li hauria de donar l'oportunitat de jugar la titularitat. I que Herrera, per cert, hauria d'haver tingut més minuts diumenge. Bueno, els minuts darrere potser es veuen reduïts al final havia tingut poc protagonisme en els últims partits. Sí que és veritat que darrere sí que em crec que sigui un problema potser d'adaptació, tota aquesta falta de protagonisme i de participació que havia tingut, el canvi de posició, tenint en compte l'any passat, amb companys del nivell com Pau Víctor, al seu costat, ara és un altre tipus de jugador que té al costat. Per exemple, Manel, un davanter molt més corpulent, a nivell de velocitat no tan ràpid, però dintre l'àrea es va jugar bastant àgil i al final jo crec que el canvi de posició, de retirar-lo una mica més cap enrere, pot ser que sigui també d'adaptació, no? I aquest entrenador revulsiu potser Lladó creia que tindria més protagonisme a l'hora d'estar més fresc i més elèctric. Possiblement. Bueno, jo ho deia perquè, clar, va fer el gol l'altre dia i sí que és veritat que tenia dificultats per marcar i per trobar porteria, però bueno, potser Miquel Lladó buscava un altre efecte, una altra fórmula que va trobar en Nando García. Sí, sigui el que sigui, el canvi el va beneficiar tant a Cristian Herrera com a l'entrenador, reforçant la seva decisió. Sí, això està clar. Respecte al partit del Fuenlabrada, si teniu alguna cosa més a comentar del Sestao, passem al partit del Fuenla. Diumenge a 5 de la tarda, amb food trucks previs i Oktoberfest i actuació dels popurris, d'una i mitja a 3 i mitja. Bona iniciativa per escalfar la prèvia d'un partit atractiu, interessant i que ja van viure a segona divisió. Li tinc moltes ganes al Fuenlabrada per altres motius, però bueno, s'ha de guanyar. S'ha de guanyar i sobretot deixaré, Miquel, que ho diguis tu, no? Torna a jugar a la nova Creu Alta un dels grans del Sabadell. Deixaré que tu mateix siguis qui ho digui. Sí, a l'Esco Exacte. està la cultura leonesa, va fitxar aquest estiu. Estava a Fuenlabrada l'any passat. Sí, Culpa meva. no, sí, ja deia, hòstia, no em sembla cap jugador però No hi ha cap ex-arlequinat.
que jo sàpiga, hi ha algú que té el Sabadell molt marcat, que és el senyor Sergio Benito. Després del Sí. penal que va fallar amb la Cultural a la tanda de Sí, penals. Però tots el recordem. d'exjugadors del Sabadell, doncs, bueno, no. Està Manu Lama, un jugador que va sonar pel Sabadell com Dani Nieto, Sí. però no hi ha ara mateix cap jugador que hagi format part del Sabadell. Perfecte. Pensava que estaria el nostre amic Ivan Salvador, però no, està jugant a un altre país. Viento fresco. Molta sort. Sí, sí. I bé, el partit contra el Fuenla arriba un rival que és molt més perillós que el Sestao, que és un rival que li va fer 2 gols al Deportiu a l'últim minut, que no perdona tant i, bueno, és un equip més competitiu, però jo crec que el Sabadell està a un nivell superior per jugar i per guanyar el Fuenlabrada. No farem com el Diari Esport, un bon, però bueno, considerem que el Sabadell és un rival algo superior. Bueno, al final Fuenlabrada empata contra el Lugo, també empata contra el Barça B, guanya el Deportivo, jo crec que aquesta victòria li dona un impuls increïble i més de la manera que es guanya. Sí que és veritat que perd a casa de la Ponferradina, nosaltres vam empatar, però tampoc estem nosaltres per entrar en comparacions. Al final cada partit és un món, jugar a casa o jugar fora en aquesta categoria té un impacte bastant gran i bueno, ara al Fuenlabrada li venen dos rivals complicats que són el Sabadell i a la jornada 8, concretament el dia 15, rep el Parara i de moment líder, que és el Nàstic. O sigui que tenen feina aquestes 2 setmanes. Sí, ho tenen complicat. Un equip que casualment no deixa entrar afició visitant el seu camp. Coses peculiars de l'equip de Los Gallos. ¿Alguna opinió, Joel? A veure, és un equip que la temporada passada, si no m'equivoco, va patir amb el descens, igual que nosaltres, i que aquesta temporada no crec que hagi millorat molt la seva situació. Sí que és cert que ha guanyat el Deportiu, però el Deportiu no està en el seu millor moment. I jo crec que nosaltres venim de fer 3 gols al Sestao, tenir bones sensacions i que han marcat els 3 davanters. Más el factor de jugar a casa, a la que volta. Així que jo crec que és un partit per guanyar sí o sí. I arribar amb bones sensacions al Rayo, al Manjadonda. Bueno, ara mateix el Fuenlabrada està amb 5 punts. Tampoc és per ser gaire agosarat, però nosaltres tenim 7 i de miracle gràcies a l'Osasuna. Eh, jo crec que serà un partit complicat, eh? Un equip que no ha tingut grans reforços. Si, com et diu el Joel, la temporada passada van patir i seguint la dinàmica d'aquest any segueixen estant en posicions de descens, si no m'equivoco, si no estan rondant. I, bueno, al final no et pots refiar de ningú d'aquesta categoria. El Sestao mateix et podria haver fet 2 gols només a la primera part i van últims, amb 0 gols a favor. O sigui, no et pots refiar de cap. No hi ha rival, no és que no hi hagi rival petit, però tampoc, bueno, és una categoria molt exigent i competitiva, qualsevol rival et pot complicar les coses. Mira, l'Osasuna només l'any passat. La temporada passada al Calahorra també, no? Sí, És molt igualada la temporada, bueno, aquesta lliga i tot. bueno, Si he em d'afegir... deixeu afegir, Sí, Miquel, he d'afegir que el partit contra el Calahorra l'any passat, allà a Calahorra va estar marcat per un condicionant. Crec que l'equip va estar una miqueta més tou pel tema de Gerard Escoda i aquí és on igual es podia haver anat a més guanyar, però el factor personal va estar per sobre. Continua. si em deixeu afegir una dada, no? Aquests 6 partits del Sabadell, no? Eh, deixeu-me fer-ho amb ordre. Nàstic primer, Ponferradina segon, Real Unión tercer, Osasuna quart,
i Logroñés setè. És a dir, del primer al setè estan els 6 partits que ha jugat el Sabadell. És una dada, no significa res perquè al final estem a la jornada 6 cap a la jornada 7. Però bueno, aquí està. Sí, ens ha tocat jugar fora de casa contra els 3 primers, casualment. Cosa complicada. Però jo crec que l'operació del Sabadell té que guanyar aquests partits, perquè si no és capaç de guanyar al davant, jo no, la veritat, no m'agradaria una altra vegada jugar-nos al descens. No, Perquè això. aquesta temporada tenim equip per al playoff mínim. I ho va dir el president i tot. El president, Hortolà, el Xino, molts jugadors. Van dir que podíem estar en playoff. No sé què penseu. Això impensable, no, el descens, res. Ja van tenir suficient fa 2 temporades amb Jacobo, Mohamed Charfani, Cache i companyia, que eren grans jugadors i teníem l'equip en posicions de descens com per pensar ara que això pugui anar pitjor, no, ni imaginar. Hauríem de pensar en aquest gran equip que tu acabes de dir. Al final es va produir una remuntada calenta a un partit del playoff que hagués sigut una de les millors remuntades que s'haurien vist, em sembla a mi, perquè vam arribar a estar penúltim, si no recordo malament. Sí. I si vols, Miquel, aprofitem per recordar, ara que dius aquesta petita remuntada, Sí. els desplaçaments del Sabadell, bueno, els desplaçaments dels pròxims partits, reps a Fuenlabrada, vas a Majadahonda i després comences aquest tour, no? Arlequinats Tour, ve el Deportivo, però vas al camp del Celta B, vas a Balaïdos, Sí. et ve la Real Societat i després tens el desplaçament, un dels més esperats de la temporada, que és el Johan Cruyff, on tenim grans records de les últimes temporades. Sí, després rebem el Lugo i després juguem contra 2 equips dels que es troben a les últimes posicions, com són el Teruel i l'Arenteiro. La veritat és que ens espera un petit turmalet. Ara crec que els rivals complicats tocarà jugar a casa als complicats. Si havíem jugat abans a fora, ara toca rebre els rivals difícils. Enganyant una mica la situació, perquè el Lugo i el Depor no és que estiguin en el seu millor moment, però ojo, no ens Però a nivell de nom i d'estructura d'equip, et venen els més forts, et ve Barça B, Real Societat, Celta i Deportivo, a nivell de taules. Recordem que el Deportivo té els mateixos punts que nosaltres. La Real Societat B sí que és de les que millor va, que va cinquena. El Barça B només té un punt més. Havent guanyat dos partits dels últims 5, 2 empats i una derrota. I el Celta B està igual que el Barça. És a dir, a nivell de nom i de rebombori, sí que és veritat que són grans rivals. A nivell d'estadístiques i de puntuatge, sobretot el Deportivo està sent una excepció. És una excepció, però tenen jugadors com Lucas Pérez. A la mínima que li deixis te la fica. Sí, la veritat que a nivell de jugadors són increïbles. Sí, i després està la Real Societat que va remuntar el partit a casa. Són partits complicats. Sí, tota la raó. I alguna cosa d'actualitat del Sabadell voleu comentar respecte al masculí, al primer equip? Bueno, ahir es va sortir una petita notícia per rumor que ja havien entrat certes persones a les oficines de la nova Creu Alta. Ho deixarem aquí, almenys jo per la meva part, perquè no tinc gaire informació més. Però, bueno, és una gran notícia que sempre hi hagi gent interessada, com a mínim, a veure l'estadi. Sí, tant. Jo només dic que, al·ludint al partit de diumenge passat, del Cela, polir el Cela. Bueno, no sé, 3 asiàtics, un espanyol, allà a l'oficina, suposo que serà un acord de patrocini a algun sponsor. No sé, ja hem tingut experiències amb japos, amb xinesos, vietnamites, asiàtics, en general. Bueno, veurem, a veure, està el dels inversors, està aquí que va sonant, però no sé.
però A veure què passa. Sí, també si són el grup inversor, poden tenir molts diners, però ho tenen que fer bé, les coses, això sí. perquè el València i l'Espanyol no estan molt bé. Màlaga, I la València, inversió Espanyol. al Sabadell, no sé jo si s'aguanta el club, la veritat, no sé. Bueno, el tema de l'acció d'inversors és complicat poder preveure a llarg termini, més amb tota aquesta volatilitat del sistema econòmic actualment. És veritat que, bueno, les experiències que hem tingut han sigut, jo no diria ni positives ni negatives, sinó que, bueno, vam tenir bones inversions, sobretot bones barreges culturals. Recordo la bandera japonesa, a la samarreta del Sabadell, tota aquella sèrie de còmics i petits dibuixos que es van ficar de moda eh, per l'entorn arlequinat. I bueno, després també dir que després d'aquelles inversions i la retirada dels inversors va haver-hi una època una mica més difícil fins que va tornar a entrar el grup d'Esteve Calzada, per dir-ho d'alguna manera. Reguant i companyia, sí. Exacte. Doncs, teniu alguna cosa a afegir o passo a juvenil i filial? Vale. Doncs, juvenil masculí. El juvenil masculí ens ha donat aquest dimarts una molt bona notícia. Pau Fernández Velasco ha estat convocat per la selecció espanyola sub-19. Un jugador que està ara mateix jugant a divisió d'honor amb el Sabadell. Un Sabadell que dissabte va guanyar 2-3 al Huesca gràcies a un doblet d'Elia Camara i un gol de Pol Cid. Opinions? Molt bona notícia que un jugador hagi convocat. Fa molt temps que això no passava, crec. Doncs molt bona notícia. És un gran jugador, perquè tinc entès. És capità, Miquel, si no m'equivoco. Sí. És també, i aquí cal dir-ho, és germà de Jana Fernández, referent del Barça femení. Aquella casa dels Fernández ha d'haver-hi alguna que no sabem de creació de talents. Tot i així, una gran notícia, tant la convocatòria com el gran resultat a un camp realment complicat. Sí, la veritat és que és un pas endavant i després de la millora que ha fet el juvenil amb Albert Milà com a nou entrenador, que s'ha incorporat aquesta setmana, al·ludint al dit d'entrenador nou Victòria Segura, ha aconseguit l'equip, a part de millorar, doncs, tenia aquest plus amb l'arribada amb la victòria, amb l'arribada d'Albert Milà i amb la convocatòria de Pau Fernández. També parlem del filial. El filial de Conrad García va guanyar 0-2 aquest cap de setmana al Sant Boià, gràcies als gols de José Enrique de penal i Marc Marruecos a la segona part. He de dir que em vaig equivocar de jugador expulsat al Sant Boià, vaig veure un jugador que sortia, vaig comentar que era Jordi Rodríguez, des d'aquí disculpes, no era Jordi, era Alberto. L'equip es posiciona ara mateix cinquè i va tirant cap al playoff, amb l'objectiu de pujar a tercera, encara que considero que està bastant difícil. Opinions? A veure, si el filial puja a tercera, existeix una possibilitat de jugar al derbi contra el Terrassa. Sí. Actualment està el Terrassa penúltim, crec, i no sé, jo crec que és possible, perquè porten dues temporades pujant seguits, i per què no una tercera? No sé què penses, Pol, del derbi, un possible derbi. Sobre aquest possible derbi que dius, Joel, he estat veient aquests dies a Twitter algunes imatges del Terrassa amb la classificació capgirada. No sé qui ha sigut l'artista, és un conegut nostre. Sí. Bueno, Saludos. de fet, avui han destituït a l'entrenador. La veritat és una ratxa autènticament desastrosa. Esperem que bueno, pugui dur a terme un derbi a Olímpia o millor a Nova Creu Alta. Millor, sí. Posats a escollir, doncs sí, a veure
a veure si es dona, a veure si amb aquesta victòria acaba d'arrencar l'equip i aconsegueix els 3 ascensos seguits, que seria una fita històrica. Això espero. Això esperem. Heu comentat que el Sabadell va guanyar 3-0 al Terrassa fa uns anys. No, Ara que parlem dels derbis. en gol de Refresca'm. Manel, Miquel. Sí. Sí. En gol de Manel Martínez, el 20 de setembre de l'any 2015. Ho teníem aquí en dades. En un partit que es va jugar al Pepín Valls, a Castellar, quan el filial jugava els seus partits allà al Pepín Valls, durant una època. Vale. Doncs, petit recordatori, dissabte, super tarda que viurem a Sant Himenat Laquinat amb el filial jugant a les 4 contra el Vic a casa i amb el juvenil A jugant possiblement, si no s'ha canviat l'horari, a les 6:30 davant el Zaragoza. Un equip que va jugar la temporada 19-20 la Champions, a la Youth League, amb Ivan Azón, Franchu, Alejandro Francés i companyia. Un equip que va guanyar 2-3 la temporada passada i 0-2 fa 2 temporades, però cal dir que el Sabadell l'any passat, a la temporada passada, va guanyar 0-1 a Zaragoza, per tant, serà un partit molt competit contra un gran rival, el Zaragoza, que portarà la tomate, la vermella segurament, contra un gran rival al qual sempre posa les coses complicades. Per tant, partit interessantíssim. Opinions? Gran partit, Miquel, i molt bona la que has donat, aquesta del Zaragoza amb la Youth League, amb les que en aquell moment eren futures promeses i ara són actuals promeses. Sí, recordo, va caure eliminat amb l'Olímpic de Lyon, però sí, va ser un gran equip. És un equip que d'aquell equip surten bons jugadors, com Guillem Naranjo, i sempre surten promeses. Igual que el Sabadell, Sergi Altimira, si no m'equivoco, el Chino també, Marc Vargas, són dues canteres molt potents. Sí. A nivell d'Espanya i tot. I el mateix Pau Fernández. Cert, bueno, suposo que s'hauran trobat o es trobaran a la selecció algun jugador del Zaragoza que ara mateix potser no ho acaba Sí, a falta de revisar la llista, pot ser la cantera de Zaragoza a nivell futbolístic és molt potent, o sigui que és una possibilitat. I ara parlem del femení. El primer equip femení va descansar aquest cap de setmana i jugarà aquest fin de al camp del Berga. El juvenil femení va empatar 2-2 al camp del Girona, a Torres de Palau, gràcies als gols d'Helena Luque i Natàlia Salerno. I tenim nova incorporació, una incorporació que arriba amb un pas sota el braç. I és que Valero, Fort Tradicional, és el nou patrocinador del femení, en aquest cas. Què n'opineu? Bueno, a nivell de patrocini, de nom, no sé com quedarà el nom del Sabadell femení, si serà Valeros Centre Esport Sabadell o com queda el nom. Independentment d'això, és una bona notícia que estiguin apostant pel futbol femení. Valero ja és una entitat, en aquest cas una empresa, que apostava pel Sabadell i que s'hagin decantat a nivell principal a patrocinar el nostre femení. Em sembla una boníssima notícia i a veure si així s'acaba de professionalitzar aquest equip i aquesta base a nivell femení. Espero. La veritat és que estaria genial que com diem, la gran base, el planter, la massa de l'equip i tot el que s'aconsegueixi fomentar com a projecte, doncs sigui per créixer i per tornar algun cop a la tan desitjada primera i sobretot a tenir èxits tan similars, tan paral·lels a l'obtingut l'any de la Copa de la Reina. Això espero. Després de tants entrebancs
després de tantes hòsties com panes, doncs esperem que en aquest cas el femení aconsegueixi aixecar el vol. Tant de bo. Tenim alguna cosa més a comentar o passem a l'últim tema? Que sí que és un patrocini important per, com tu dius, Miquel, per tornar a primera algun cop, però jo vull destacar que el següent pas m'agradaria que fos que el femení jugara a la Creu Alta com a primer equip. Això És esperem. una cosa que mai entenderé, però no sé. Jo crec que és un equip molt històric del futbol femení perquè jugui al camp on juga el filial. I jo crec que si la gent anés a la Creu Alta, aniria molta gent. Aquesta és la meva opinió, no sé què penseu. Perquè no és el mateix anar a Olímpia que a la Creu Alta. No, home, això no. La veritat és que s'hauria d'omplir la nova Creu Alta per reforçar l'èxit i sobretot el gran objectiu que té el femení i sobretot tornar una miqueta a aquesta essència d'un Sabadell femení que ha tingut a grans jugadores, les quals ara mateix estan triomfant en el món del futbol. I amb grans èxits, evidentment, com Alexia Putellas. Alguna cosa més? O No, continua? jo no. Vale. Pol? Continua, Miquel. Vale, l'últim tema que volem comentar és que el nostre podcast ja ha estat batejat amb un nom. Els seguidors de Sentiment Arlequinat i la gent que ha donat suport a través de l'enquesta, la qual hem dipositat, ha considerat que el nostre podcast, el nostre programa setmanal, havia d'anomenar-se d'una manera. I, Joel, com es dirà el nostre podcast? Com ha batejat l'afició arlequinada al podcast? 5, 4, 3, 2, 1... Dilo, El jo. nostre podcast es diu Amb el Sabadell a la pell. Ahí. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs, parlat de tot i repassat tota l'actualitat, som-hi, us emplacem a un nou programa la setmana vinent, si no teniu cap cosa a comentar en general. No, ja no. No. Vale. Doncs ens trobem la propera setmana amb més resultats, més anàlisis, més vídeos i més imatges sobre els partits que jugui el femení aquest cap de setmana. Recordem que el juvenil femení té un partit diumenge a 6:30 a casa davant el Levante Las Planes i ens veiem al nou programa. Esperem que el 8 us hagi agradat. Moltes gràcies. Adeu i honor. Adéu. Adéu.